Hola, com anem? D'aquí a uns segons escoltaran la sintonia i veuran la careta del programa que avui dimecres estrenem a Canal Blau Televisió. Es diu Línia Blava i a partir d'ara els acompanyarà els dimecres, els dijous i els divendres. Sobre el contingut, continuarà havent-hi entrevistes, cultura, debat, opinió i actualitat política. Cada dia serà una temàtica diferent i avui toca actualitat política. Si fins ara més o menys seguien el programa Sessió Plenària de les temporades anteriors, doncs la dinàmica dels dimecres serà la mateixa. Entrevistes als representants polítics dels ajuntaments del Garraf per anar seguint el dia a dia de la gestió municipal. Avui ens estrenem amb Juan Luis Ruiz, alcalde de Vilanova i la Geltrú. Seran 50 minuts per conèixer els projectes que es plantegen i per seguir l'actualitat dels darrers dies a la capital del Garraf. Des del passat 17 de juny, Juan Luis Ruiz és el nou alcalde de Vilanova i la Geltrú. Amb ell, el PSC ha recuperat l'alcaldia de la ciutat després de l'àmplia victòria a les passades eleccions municipals i recupera un govern a majoria després del pacte amb Vilanova en Comú Podem. Amb ell compartirem Línia Blava durant pràcticament una hora. Juan Luis Ruiz, alcalde de Vilanova i la Geltrú, gràcies per estar avui amb nosaltres. Doncs moltes gràcies per convidar-me a aquest primer programa de Línia Blava. Exacte, no? Línia Blava. En política estem acostumats a parlar de línies vermelles, avui toca parlar també de línies blaves. Que correspongui. Escolti'm, per cortesia, li anava a preguntar també una mica com es troba. Suposo que una mica, com a mínim, inquiet també pel que s'ha pogut veure aquestes dues últimes nits a Madrid, no?, davant la seu del PSOE. Sí, especialment, va ser una mica complicada la nit. Sí, la veritat que amb preocupació, no? Crec que hi ha qui encara no s'ha donat compte que estem en democràcia i en una democràcia parlamentària, no?, i que vol aconseguir amb la intimidació, amb la força, no?, amb la violència, allò que no ha aconseguit a través de les urnes. No? Feijó ja es va sotmetre a una investidura i va fracassar, no? I per tant ara, doncs, tal com marca la Constitució, doncs, el rei ha proposat, no?, a Pedro Sánchez que configuri, doncs, si és possible, doncs un nou govern i per tant doncs, una investidura, i en això estem, no? I la veritat és que és molt preocupant veure aquestes imatges, aquesta violència, aquesta intimidació cap a un partit que en definitiva és un partit que fins ara està governant, que governem en moltes comunitats autònomes, que governem en molts municipis d'Espanya, de Catalunya, i que en tot cas Pedro Sánchez té tota la legitimitat per arribar als acords sempre dins del marc constitucional i del marc de la llei. No? Imatges que es concentren a Madrid, confiem que no es traslladin també a altres poblacions i a nivell municipal. A Catalunya ha passat, a la seu de Barcelona de Pallars va haver-hi una concentració, a Tarragona també va haver-hi una concentració, nosaltres ahir, per exemple, a Vilanova, per una qüestió de prudència, vam tancar la seu també, tot i que no teníem amenaces. La seu de Vilanova hem patit, portem molts anys patint actes de violència, fins ara havien estat actes d'incivisme per partits d'extrema esquerra independentista, no? Doncs esperem que ara no sigui d'extrema dreta, no? Però bé, crec que és injust i crec que comencen a traspassar una línia vermella preocupant, no? I amb la intimidació i amb la violència no es pot justificar absolutament res. No? Tenia previst preguntar-li més cap al final del programa, però òbviament aprofito l'ocasió per preguntar-li també sobre aquests acords d'investidura i aquests acords en principi sobre l'amnistia. No? Li pregunto també, vostè no s'ha amagat, crec que no? A través de les xarxes vostè també ja ha dit el que va votar dissabte, no?, en aquesta consulta a la militància, per saber què pensava la militància sobre aquest acord que finalment encara no està del tot segellat, com a mínim amb Junts. Sí, jo estic convençut que els acords que rebin estaran dins del marc de la llei i de la Constitució, no? És que no pot ser de cap altra manera, no? Per tant, tot allò que estigui dins de la Constitució i del marc jurídic, doncs són acords totalment vàlids, no? S'ha demostrat que l'aposta que el PSC i l'aposta que Pedro Sánchez ha fet de retornar el diàleg, el consens, la concòrdia a Catalunya, doncs ha funcionat. I és evident que la Catalunya del 2023 no és la Catalunya del 2017 i del 2018, no? Els indults havien d'enfonsar Espanya i s'havia de trencar Espanya i la sobirania espanyola,
i el que ha portat és concòrdia i el que ha portat és doncs, que a Catalunya estiguem doncs, des del punt de vista no, de social, doncs, crec molt millor que fa 4 anys. I aquesta és la línia, aquesta és l'aposta valenta per part del president Pedro Sánchez i jo estic totalment d'acord. No? Parlem ara sí, doncs, d'actualitat estrictament municipal, ens centrem ara en Vilanova. Diguem que el tòpic una mica empeny també a preguntar per aquests 100 dies, aquests primers 100 dies de govern, que ara ja deuen ser una mica més de 100 dies, imagino que, a veure, en el fons 100 dies no dona per gaire, imagino que el balanç de la feina feta doncs, serà positiu. Deixem-li preguntar d'una altra manera, què és el que, del que s'ha trobat, què és el que més li ha sorprès en positiu i en negatiu del que s'ha trobat d'aquest Ajuntament, entre cometes, heretat per un altre govern? A veure, la situació econòmica i financera de l'Ajuntament no ajuda, no? Això ho hem dit, però també vull ser optimista. Tampoc no podem estar parlant no? I doncs de manera sistemàtica no? de la difícil situació econòmica i financera de l'Ajuntament, perquè no només passa a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. No? Nosaltres vam dir des del començament que volíem actuar amb la màxima transparència, és per això que el primer que vam fer va ser demanar un informe a l'interventor, informe que van passar a tots els grups municipals i que en tot cas tampoc teníem cap mena de voluntat de fer públic la situació econòmica no? i de carregar contra l'anterior govern. Però és que ens va sorprendre molt un article del regidor Medina d'Esquerra Republicana, un article en el qual se'ns acusava i deia literalment que ens havia empatat ja el pressupost no? Aquest, el nou govern, quan no portàvem ni un mes al govern municipal, parlant dels nostres sous i mentint respecte als nostres sous, i va ser quan aleshores van dir, escolta'm, nosaltres hem de defensar, diguéssim, la veritat i explicar realment quina és la situació. I ja està, ho hem explicat, aquesta és la situació, i ja no en parlem més, aquesta situació, no? I que per tant el que volem ja és llançar un missatge d'optimisme, de tirar endavant. Ara estem començant a preparar els pressupostos del 2024, els pressupostos que marcaran, jo crec que ja la voluntat no? i el rumb d'aquests propers 4 anys, i en aquest sentit doncs, estem treballant. No? Per tant, això és una qüestió, no? evidentment, doncs, que ens condiciona, però que volem ser optimistes. No? I després també hem trobat una bona predisposició per part dels treballadors i les treballadores municipals. La veritat és que estem doncs, desencallant no? en aquests 4 mesos que portem, estem començant a desencallar temes doncs, que estaven encallats des de feia anys i des de feia bastant de temps. I l'anterior, el ple de dilluns, ja vam... És un exemple clar, no? Per exemple, doncs, de desencallar algun tema relacionat també doncs, amb el personal de la casa, i estem ja, doncs, això, com deia, doncs, començant a preparar els projectes de cara als pressupostos de l'any 2024. No? Perquè, clar, nosaltres ara hem trobat, és un pressupost heredat, amb una situació econòmica heredada, amb un dèficit doncs, del pressupost de l'any 2022 de gairebé doncs, 3 milions d'euros. Aquest any acabarem tancant amb dèficit també, perquè el pressupost era totalment irreal, tal com diu el propi interventor. Estem fent polítiques d'austeritat durant aquests mesos no? per intentar que aquest dèficit sigui el menor possible. Haurem de fer un pla de sanejament lligat al pressupost del 2024, però el 2024 a Vilanova es veuran canvis. Ara abordarem més en profunditat el tema econòmic. Li preguntava per les sorpreses, imagino que aquesta ha estat la principal sorpresa, la situació econòmica, tot i que sí que en campanya Esquerra Republicana mateix ja advertia que la cosa no era, que no fluïa massa bé a nivell econòmic. Doncs ells haurien d'explicar el per què, perquè han gestionat ells els darrers anys. Ho atribuïen també en part a l'herència de l'anterior tripartit. Dels quals ells formaven part. I m'està parlant de fa 12 anys. De fa 12 anys. Això no té sentit. És a dir, voler parlar del que va passar fa 12 anys és tirar pilotes fora. No té cap mena de sentit. Primer perquè Vilanova i la Geltrú no té cap problema de deute. No en té. I així ho diu l'informe de l'interventor. Hi ha un problema de dèficit pressupostari per la gestió de l'anterior govern municipal pel que fa al pressupost de l'any 2022 i aquest 2023. Però repeteixo, jo no entraré amb l'I Tomàs. No? Jo crec que ja està. Vull dir, si Esquerra Republicana és feliç pensant això, doncs endavant i ja està. Cap problema. No?
Què ens hem trobat, també? Home, nosaltres ens hem trobat, per exemple, que just abans de les eleccions, per part del govern municipal, en aquell moment d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, es van anunciar tota una sèrie de projectes i d'acords, i després no hi ha res. Cal Terci, l'antiga escola de la Pau, 3 dies abans de les eleccions, no? Afirmen que s'ha arribat a un acord per la cessió d'aquell espai a l'Ajuntament. No és veritat. És que no és veritat. No hi ha res signat, ni hi havia res signat. I el dilluns, el ple municipal, Junts per Catalunya pregunta per això, quan el regidor Llobet li explica, escolti'm, però si no hi ha res signat, perquè no és l'Ajuntament qui adquireix aquell edifici, és un privat que ha d'adquirir aquell edifici i aquell privat cedirà, un cop hagi adquirit l'edifici, cedirà els baixos, no, la part de baix, a l'Ajuntament. Però aquest privat encara no ha arribat a un acord amb els actuals propietaris de Cal Terci. Resposta del regidor Carnicer, que formava part d'aquell govern. Resposta el dilluns al ple. Home, ho vam anunciar perquè l'acord era imminent. Ah, o sigui que no hi havia cap acord. Vostès van anunciar un acord que deien que era imminent, però no es va produir. No? Es van fer molts anuncis que després doncs veus que realment no hi ha absolutament res. Ara, estem treballant en aquesta línia i tan bon punt aquest privat doncs adquireixi la propietat, i a més ja estem parlant amb ells, doncs evidentment doncs es farà la cessió i per tant doncs allò formarà part, digues, de l'Ajuntament i serà un equipament més, no? Però és que això no es va produir. Estàvem encara una mica amb el context d'aquests primers 100 dies. Recordo que en el primer dia vostè plantejava una mica les primeres accions, recordava revertir Ronda Ibèrica, que ja en parlarem després, però també apuntava que demanaria reunir-se amb el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, i també del per què del trasllat dels serveis territorials d'educació cap al Vendrell. No sé si he tingut resposta en aquests dos casos, diguéssim. Sí, no? Sí, sí. No, amb el conseller Elena m'he reunit en diverses ocasions i bé, la veritat és que hi ha hagut, l'estiu va haver-hi una ampliació per part de en el nombre dels Mossos en el nostre territori. Crec que tot el desplegament doncs en referència a la Copa Amèrica va haver-hi una bona coordinació entre els diferents cossos policials i aquí doncs li vull agrair especialment la implicació que ahir va tenir doncs perquè això sortís bé, no? I aquesta coordinació dels diferents cossos funcionés. Respecte al tema dels serveis territorials d'educació, era una decisió que ja estava assumida, presa, i que en tot cas doncs hem intentat revertir, però la Generalitat ho tenia molt clar, ja havia arribat a un acord també amb el Vendrell, ja tenia l'edifici, per tant... Però per què no d'aquest canvi? Una mica abrupte? No, bueno, el canvi és perquè necessitàvem més espais, perquè s'incorporaven doncs molta més personal, i aquí doncs no es va ser capaç de donar solució i per això doncs han marxat a un altre municipi que sí que els hi han donat la solució. Faltava espai, doncs. Sí, faltava espai, sí, sí. Juan Luis Ruiz entra ara com a alcalde de Vilanova i la Geltrú, però vostè ja fa uns anys que és membre del consistori vilanoví, va formar part també de l'anterior govern en tripartit. Li volia preguntar pels canvis, no sé si sabré plantejar correctament la qüestió, però quan parlem de model, quan parlem de mirada cap a aquest 2030 que vostès sempre diuen, la mirada cap al 2030 d'ara, en què difereix de quan fa 12 anys vostès estaven al govern? És a dir, què ha canviat així, que sigui tangible, diguéssim, no? Una mica. No. Hem passat dues crisis. Hem passat dues crisis que evidentment ha tingut conseqüències en l'economia de les famílies i conseqüències també en les pròpies ciutats. No? Per tant, allò que potser era vàlid fa 15 anys, doncs segurament ara ja no és tan vàlid i ens hem de replantejar altres qüestions. No? Les qüestions relacionades amb la sostenibilitat, no? Amb l'emergència climàtica. Fa 15 anys no se'n parlava tant d'això, no? I ara hem vist que és una realitat i que per tant els ajuntaments també hem de posar de la nostra part per intentar doncs reduir la contaminació i ser més sostenibles, no? I la sequera, per exemple, no? Això és un tema que em preocupa molt, perquè la situació és gairebé d'emergència, és bastant probable que entrem en emergència i és bastant probable que comenci a haver-hi doncs problemes seriosos,
amb l'aigua, no? I per tant ja veurem com acaba tot això, no? Per tant, és evident que els models de fa 15 o 20 anys no són vàlids pels propers 15 o 20 anys, no? I per tant, això nosaltres doncs volem treballar, volem pensar, volem reflexionar, ho volem fer de la mà de totes les forces polítiques, però també de la societat civil, del sector econòmic, del sector empresarial, i és per això que per mi és molt important el pla estratègic que volem impulsar, no? Vam crear el Consell Assessor, està formalment creat, abans de final d'any la meva voluntat és poder convocar ja formalment la primera reunió del Consell Assessor del Pla Estratègic per començar a assentar les bases per l'any que ve començar a treballar en aquesta reflexió conjunta sobre cap a on ha d'anar la nostra ciutat, des del punt de vista no només urbanístic, sinó també des del punt de vista econòmic, des del punt de vista social, des del punt de vista dels equipaments, no? Quina Vilanova volem pel 2035, no? I és per això que l'urbanisme és molt important, és per això que nosaltres doncs parlem de fer un nou pla general, la voluntat és abans d'aquest mandat, doncs, o en tot cas dins d'aquest mandat, poder aprovar inicialment un nou pla general. D'aquí poc constituirem el Consell Assessor d'Urbanístic, no? Per poder reflexionar també amb gent de la ciutat, amb professionals, amb empresaris, amb sindicats, amb gent de la societat civil, no? Doncs també sobre cap a on ha d'anar aquest urbanisme, no? I dibuixar la Vilanova i la Geltrú del futur. Per tant, en aquests 15 anys han passat moltes coses, no? I coses que ens condicionen. I ara estem immersos, per exemple, doncs, en una situació geoestratègica a nivell mundial complicada, amb una elevació dels preus, de les matèries primeres, que tot això també ens afecta als ajuntaments, no? I per tant, hem de veure com reduïm la despesa energètica. Ja hem fet, en aquests 4 mesos, hem fet coses en aquest sentit, eh? Per exemple, el nou contracte de manteniment de l'enllumenat que hem fet, que fins ara hi havia dos contractes en dues empreses diferents i a part la unitat de serveis municipals. El que he fet és unificar tot en un únic contracte i a més el que estem fent ara també és renovar les lluminàries, no, antigues de sodi per LEDs. Doncs amb aquestes actuacions estem reduint la despesa energètica en més d'un 40%. Doncs cap aquí hem de caminar. O una altra de les prioritats que tindrem, i que això també es veurà reflectit en el pressupost de l'any vinent, serà totes les qüestions relacionades doncs, amb la generació d'energia, amb la possibilitat de col·locar doncs, plaques solars en els edificis municipals per poder generar energia, per poder consumir aquesta pròpia energia. I, com deia, crec que les societats han canviat, i que, per tant, els municipis, els ajuntaments, també ens hem d'anar adequant a les noves realitats. I els costos també han canviat, com vostè apuntava, ara. D'una manera brutal. Fem també una reflexió sobre els plens. En aquest mandat n'hi ha hagut poquets encara, però justament dilluns passat, no?, veníem d'un ple. No sé quina reflexió política en fa. Vostè deia que s'han començat a desencallar coses en aquell ple, no? Com el va veure? Home, a veure, vam desencallar un tema referit a un procés de subrogació que l'anterior govern municipal va fer dels centres cívics, el personal dels centres cívics, que ho va fer doncs, malament. I que hi havia totes les persones, de les 12 persones que es van subrogar, 4 es van quedar fora, diguéssim, d'aquest procés, no de subrogació, perquè han estat subrogades, però en unes condicions laborals diferents que la resta dels seus companys i companyes. Doncs això ho hem resolt en 4 mesos, eh? I estem parlant d'una cosa que venia de l'any 2020. No? I, home, sorprèn una mica que Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, que eren els que estaven al govern en aquell moment i els que van decidir com i de quina manera subrogaven, van ser ells mateixos, entre altres partits, qui van presentar la moció, no?, per millorar les condicions laborals d'aquests treballadors. Ja els hi van dir, si no calia la moció, si a partir de l'1 de gener del 2024 aquesta gent ja estarà incorporada en el conveni de l'Ajuntament. No? Com veig el ple municipal? Jo crec que, pel que fa a l'oposició, doncs, tampoc no entraré jo massa a valorar, no?, el que ha de fer l'oposició i com es comporta, però és veritat que veig un Partit Popular doncs, molt centrat en Vilanova, no molt propositiu en aquest sentit. Tot allò que sigui bo per Vilanova, indiferentment de qui ho presenti, doncs, ells voten a favor. Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, crec, bueno, encara estan en aquest impàs de seguir doncs, reivindicant la seva feina feta, doncs, i d'exigint gairebé al nou govern municipal que continuem
amb les polítiques de l'anterior govern municipal, cosa que això no ho farem en moltes qüestions, no? Per exemple, doncs, no sé, Junts per Catalunya presentava una moció sobre els aparcaments dissuasius, no? I demanava que continuéssim amb la política del seu govern anterior amb els aparcaments dissuasius. I ja vam dir que això no ho farem, perquè, per començar, perquè la proposta dels aparcaments dissuasius no s'aguantava per enlloc. És a dir, el de la Ronda Europa ja hem vist el fracàs d'aquell aparcament, no? El que volien fer a l'Hortoi no tenia cap mena de sentit, perquè a més hi havia un informe que deia que allò generava un dèficit d'uns 200.000 euros i, escolta'm, i era igual, el van portar a aprovació, i sort que no es va... aprovar, no? O l'aparcament per sobre de la Ronda Ibèrica, no? A la Masia en Frederic, vaja, és que ens vam donar compte ara que jo no era de l'ACA, no era sòl públic, era un sòl privat. És que van fer una proposta i un projecte d'aparcament en un sòl privat, sense que el propietari ho sapigués. Imagineu-vos el lío que s'hagués generat. Imagineu-vos el lío que s'hagués generat, no? La sorpresa pel propietari. I la sorpresa pel propietari ha estat majúscula, com va veure que feia moviments de terres allà per un possible aparcament dissuasiu per la Copa Amèrica, no? Va dir, escolta, que això és nostre, no? I per això jo et deia que Esquerra Republicana i Junts per Catalunya crec que encara segueixen molt reivindicant la seva acció de govern i fins i tot bastant crítics amb nosaltres quan portem quatre mesos, no? La CUP jo crec que ha retornat a la CUP de sempre, de quan mai havien estat al govern. La CUP s'enfada molt quan ens recordem que han governat, però és que han governat. I s'enfaden, però és que han governat. I en el darrer mandat, durant 3 anys, van formar part del govern municipal, no? I van prendre decisions, i això els hi molesta encara, i transformem, doncs venen, doncs evidentment doncs, són nous, venen doncs amb moltes il·lusions, amb moltes ganes, però crec que haurien de ser una mica més realistes en les seves propostes, no? Perquè les mocions que ens van presentar són mocions que fins i tot la resta de grups que potser van votar a favor, però ja deien que van votar a favor perquè des del punt de vista polític un pot estar d'acord, però són irrealitzables, no? Per exemple? Bueno, per exemple, la qüestió d'un nou centre cívic pel nucli antic. Això en aquest ple, eh? Sí, i que no diem que no, però de forma immediata és impossible, no? O que l'Ajuntament llogués un espai, no? Perquè de forma provisional doncs, hi hagués un local, no? Pel centre, com a centre cívic del nucli antic. Quan tenim una xarxa de centres cívics a la ciutat, hi ha alguns molt propers al nucli antic que pot donar aquesta resposta, no? I jo crec que transformem en aquest sentit, doncs, fan moltes propostes, crec que poc realistes, la veritat, no? I volen contentar tothom i al final, bueno, ells també hauran de ser molt conscients que en política tothom no es pot contentar, no? I que per tant, doncs, has de ser, crec, i així volem ser nosaltres com a govern, doncs molt sensats, no? I molt prudents a l'hora també de votar determinades mocions que sabem que no es poden dur a terme, no? Vaja, no sé, jo crec que ara mateix el ple, doncs, la dinàmica del ple és aquesta, no? Ho veurem, perquè 4 anys dona per molt i per tant veurem què passa en els propers anys. No? Es queden uns minuts per acabar aquest primer bloc, amb aquesta primera part d'aquest primer línia blava. Li vull preguntar també, ja que estàvem parlant també d'aquest últim ple, de la celebració de la Copa Amèrica. Finalment, aquest ple sí que es van conèixer una mica les dades, els costos que va assumir l'Ajuntament per tirar endavant aquesta Copa Amèrica. Li pregunto per la Copa Amèrica, per aquests costos, i també per lligar-ho, no?, amb aquesta economia blava, que és cap a on vol, sembla, enfocar-se en Vilanova, no? Ara que parlàvem també una mica de canvis en l'estratègia, canvis en el futur de Vilanova. Sí, a veure, jo crec que Vilanova té molts actius, no? Però té actius que no té altres municipis, no? És a dir, hi ha molts municipis que tenen mar i tenen platja, però que tinguin l'extensió de platja i de sorra com Vilanova, no tothom ho té. Que a més això li sumes amb un passeig marítim, doncs, escolta, maco, diguéssim, tot i que tot és millorable, no? Però un passeig marítim, doncs, maco i per passejar, no? Hi ha moltes oportunitats, això lligat amb una universitat, això lligat amb un port nàutic i pesquer molt potent, amb una activitat pesquera i una activitat portuària també important, perdó, fa
que tinguem tota una sèrie d'actius relacionades amb l'economia blava, relacionades amb el mar, no? Amb, doncs que cal posar un valor i que cal que ens aprofitem. No? I fins i tot aquí també afegim els esports, no? Els esports relacionats amb el mar, amb la platja, amb la sorra. No? Per tant, tenim tots aquests actius que hem de saber aprofitar. La Copa Amèrica jo crec que va ser un gran aparador per Vilanova i la Geltrú, no? La veritat. Ha estat així. No hi ha qui no em pari quan marxo fora de Vilanova que em parli doncs, quan parlem de, quan, de Vilanova, on es va celebrar la Copa Amèrica. No? En canvi, perdoni, semblava que va venir menys gent de la que es preveia, com a mínim això va dir això el mateix gremi. No? No, això és cert. Això és cert, i això dit pels mateixos organitzadors, però clar, aquí nosaltres era el que ens deien els organitzadors, no? I per tant, de fer tot el desplegament, tota l'operativa, tant de seguretat com de mobilitat, es va fer a través dels Mossos d'Esquadra, policies, local, en funció de l'expectativa que els mateixos organitzadors tenien. Per tant, aquí nosaltres no teníem massa marge de decisió. No? És veritat que va venir menys gent de la que realment els mateixos organitzadors es pensaven. Aquesta és la realitat. No? Però jo crec que ha estat un gran aparador i a partir d'aquí jo crec que hem de ser capaços d'aprofitar totes aquestes sinergies, d'aprofitar aquest aparador per posar en valor aquesta economia blava. No? Respecte als costos, nosaltres vam dir que serien molt transparents. Eh? No tenim per què amagar cap mena d'informació. Els costos que finalment hem hagut d'assumir com a ciutat, no? Com a, en tot cas, que ha pagat l'Ajuntament, ja sigui en hores extres de policia, brigada municipal, etc., o altres qüestions de contractació, ha estat al voltant d'uns 123.000 euros. Aquesta és la realitat. És molt o poc, en comparació amb què i amb què. Algú li retreu que vostès havien dit que el cost seria zero. No, i nosaltres mai ho hem dit això. Nosaltres mai. Això en tot cas seria l'anterior govern municipal, que és el que va adquirir els compromisos i va dir, però el cost zero, home, és que és impossible. És que només de les hores extres de la policia local ja no és un cost zero. Per tant, algú que demani explicacions a l'anterior govern municipal, a qui va decidir que vingués la Copa Amèrica i que no hi hauria cap costos. Miri, quan vam arribar, no hi havia ningú que coordinés això de la Copa Amèrica dins de l'Ajuntament. Quan vam posar algú, un coordinador. Quan vam començar a mirar els compromisos que hi havia, i després de parlar amb els propis organitzadors, que ens deien els compromisos que la ciutat havia adquirit, ho vam sumar tot, i era gairebé 750.000 euros. Perquè hi havia els compromisos de l'anterior govern municipal de que tot el que feia referència al desplegament del pla de mobilitat ho assumia l'Ajuntament. Això vol dir la construcció i adequació dels aparcaments dissuasius i llogar els busos llançadera. Només els busos llançadera eren gairebé 300.000 euros. Jo vaig dir que no, I com vaig dir que no ho pagàvem això, i finalment no ho ha pagat això l'Ajuntament. Això ho ha assumit els organitzadors, no? Però inicialment el compromís de l'Ajuntament, i està escrit que assumia els costos de desplegament del pla de mobilitat, ho assumia l'Ajuntament. No? Per tant, nosaltres no hem dit mai que no costaria zero, que costaria zero bàsicament perquè nosaltres ni vam negociar ni vam formar part de les negociacions i en tot cas ens ho vam trobar i hem fet un esforç molt, molt, molt important per minimitzar aquest cost, que tant és així que finalment ha costat 123.000 euros. Quan Luis Ruiz, el temps se'ns tira a sobre, aquesta primera part ja ens estem una mica sobrepassats en el temps, fem ara una breu pausa i a la tornada continuem amb més temes. Fem una pausa perquè després de la segona part encara hem de parlar de moltes altres qüestions, sobretot amb temes relacionats amb la mobilitat i l'urbanisme. Tornem ara mateix. Amb tots vostès en aquesta segona part d'aquest primer Línia Blava, avui dimecres, centrant-nos en l'actualitat municipal, en aquest cas de Vilanova i la Geltrú. Ho fem acompanyats de l'alcalde d'aquesta ciutat, Juan Luis Ruiz, amb el que volem parlar ara de moltes qüestions que hi han
molt pendents, perquè se n'ha parlat molt i que segurament algunes doncs, necessitarem aquests 4 anys també per anar desenvolupant. I el punt de partida és això que dèiem també del pressupost. Abans m'he quedat una mica amb les ganes també de preguntar-li, la situació econòmica d'ara, per això, és tan complicada com la del 2011 o no té res a veure, a més vostè ho deia, una cosa és el deute, l'altra és el dèficit. És que són coses diferents. La situació d'ara és difícil perquè hem de fer un pla de sanejament degut al dèficit que s'ha generat i que això el que no ens permet és poder demanar préstec l'any vinent per poder afrontar determinades inversions. Però ja està, tampoc, repeteixo, jo no vull entrar més en aquesta situació. Perquè si s'ha de comparar o no amb la situació aquella del 2011, que fins i tot hi va haver una audiència pública analitzant la situació econòmica. Però és que el 2011 veníem d'una crisi financera sense precedents. Els recursos de l'Ajuntament només en plusvalies i obres i construcció, d'un any per l'altre es van deixar d'ingressar més de 5 milions d'euros. Si això per un ajuntament és un drama. És un drama. No? Però, a veure, endeutament. Endeutament en termes correctes, no és cap problema. Totes les famílies estem endeutades. Jo estic endeutat, jo pago una hipoteca. No? Els ajuntaments igual. Per tant, si tu pots anar pagant el retorn d'aquell endeutament, i que no són xifres molt elevades, i en aquest cas de l'Ajuntament l'endeutament està al voltant del 40% i escaig del pressupost, doncs no hi ha cap problema. Si el problema està quan superen el 70 o 80%. No? Per tant, aquesta és la situació i ja està. Doncs vinga, no en parlem més, no? Donem-li la importància que té. Parlem ara sí de mobilitat. Vostè sempre, últimament deia, quan parlàvem de mobilitat, deia que l'anterior govern s'havia desmarcat del consens que hi havia hagut en matèria de mobilitat, sobretot en aquell pla de mobilitat del 2018. Vostès ja van dir que si entraven al govern, com han fet, doncs revertirien diferents qüestions. És tornar a aquell consens del 2018? Intentarem. No? El nostre objectiu és començar a treballar l'any vinent en un nou pla de mobilitat urbana sostenible i intentant generar el màxim de consens possible. Torno a dir, no? Vostè abans em preguntava la diferència de fa 10 o 12 anys amb ara, pel que fa als objectius i els reptes que tenim com a ciutat. I aquest és un, per exemple. Vull dir, fa 15 anys ningú parlava del vehicle elèctric, ningú parlava de les zones de baixes emissions. No? I ara sí. No? I per tant, nosaltres volem complir amb tots aquests objectius, volem ser respectuosos amb el medi ambient, volem ser respectuosos amb l'agenda 2030, però s'han de fer bé. No? El decret de les zones de baixes emissions de la Generalitat, en el qual, que encara no ha sortit, però que fa un parell de setmanes els alcaldes i alcaldesses de l'arc metropolità, en el qual forma part l'Ajuntament, van denunciar l'actitud del govern de la Generalitat, que volia aprovar un decret sense cap mena de consens amb els municipis i, a més, un decret que era homogeni per tot Catalunya. Això no té cap mena de sentit. És a dir, les Terres de l'Ebre no té res a veure amb l'àrea metropolitana. Vilanova no té res a veure, tampoc, amb l'àrea metropolitana, en el sentit del transport públic. No? Per tant, no es pot fer un decret homogeni per tothom. I, en tot cas, que ens deixin també els ajuntaments poder decidir, no? Complint sempre amb la normativa europea, però per això nosaltres demanem una certa flexibilitat. No? I crec que això anirà per aquí i de fet nosaltres estem treballant en aquesta línia. Per tant, hem de recuperar aquest consens en matèria de mobilitat que l'anterior govern municipal va trencar. És que l'anterior govern municipal en temes de mobilitat va fins i tot realitzar actuacions que fins i tot dins del pla general costa d'encaixar. No? Es treballa ara per això amb un altre pla de mobilitat, és a dir, el pla de mobilitat amb el que es va començar a treballar a les darreries de l'anterior mandat es continua amb sí, aquest pla? Sí, la idea, com li he dit, és l'any que ve començar a treballar en la redacció d'un nou pla de mobilitat. Això no treu que nosaltres prendrem una sèrie d'actuacions i d'accions com hem fet ara, no? En determinats carrers de la ciutat que ens sembla que s'han d'ajustar perquè no té cap mena de sentit. És a dir, per exemple, el carrer Recreo. No? El carrer Recreo entre el carrer Lleida, no? I el carrer Vapor, per exemple, que eren d'un sentit diferent a la resta del seu carrer, que feia que ara havies de donar un tomb pel carrer Teatre. Jo no tenia cap mena de sentit.
i a més quan ja no pots creuar la Rambla. Per tant, no té cap mena de sentit i per això això ho hem revertit. No? El carrer Llimonet, per exemple, no? Hem canviat el sentit perquè sigui doncs, una via d'accés també a la Ronda Ibèrica sense haver d'anar a la Rambla Sant Jordi i a la, rotonda de la Rambla Sant Jordi, que ja genera un col·lapse també degut a que de dos carrils passes amb un i que a més hi ha molt de trànsit que es deriva a través de la Rambla, a la Rambla Sant Jordi. No? Doncs aquestes coses anirem fent. No? La Ronda Ibèrica, l'any que ve, amb el pressupost de l'any 2024, la Ronda Ibèrica tornarà a tenir dos carrils per sentit. Aquest és el nostre compromís i complirem els nostres compromisos. Hem demanat un estudi a una enginyeria de Vilanova, no?, per analitzar com i de quina manera s'ha de fer aquesta reversió, perquè s'ha de fer bé les coses. Això no és venir aquí i treure els conos i pintar. No, no. S'ha d'estudiar bé, s'ha de complir, diguéssim, amb les normatives de seguretat i amb les normatives viàries. Nosaltres volem garantir també doncs, l'accessibilitat i l'accés en bici. No? Per tant, garantirem també que hi hagi doncs, aquesta certa continuïtat de carril bici, però no per mig de la Ronda Ibèrica, perquè ens sembla que això no té cap mena de sentit. No? I això s'ha d'estudiar bé i s'ha de fer bé. No? I per tant ja tenim l'estudi, ja tenim la proposta sobre la taula, el que passa que aquest any és impossible per una qüestió econòmica. No? I per tant, de cara a l'any vinent, doncs complirem amb el compromís que vam adquirir de revertir la Ronda Ibèrica. Mm-hmm. Abans ha dit alguna data, és a dir, l'any que ve, però alguna data d'any que ve no se sap. M'havia semblat que... No, durant l'any vinent, quan s'aprovi el pressupost, s'haurà de licitar. Jo ja entenc, no? I a vegades la gent doncs, em para pel carrer, m'envien missatges, no? Com és que això no s'ha fet? És que portem 4 mesos, això per començar. Segon, que les coses de l'administració no són tan ràpides com un voldria i que les coses s'han de fer bé. S'han de fer bé. I en aquest cas, com per exemple en les rotondes que hem revertit i alguna que revertirem, requereix de fer un estudi previ, de fer un projecte, d'aprovar el cost econòmic. Hi ha d'haver informes, no?, de mobilitat i de la policia local que justifiquin aquest canvi, perquè si no es fa bé, doncs podem tenir problemes. No? Uh-huh. Per tant, com que nosaltres ho volem fer bé, doncs ho farem bé i actuarem seguint els compromisos que vam adquirir. No? La rotonda de la Ronda Europa amb la Ronda Ibèrica, la rotonda petita de les pistes, ja la vam revertir. Allò va costar, la reversió va costar 40 i escaig mil euros i haver de modificar el projecte. No? Un altre punt complicat ara, perquè es passa de dos carrils a un. No, aquí ja no. Aquí no, perquè però un cop passes la rotonda sí que t'incorpores a un carril si vols continuar recte. És el que anava a dir. Sí. Aquesta ja l'hem fet. Ara falta l'altra, no? La rotonda més gran amb Eduard Toldrà. S'ha fet el projecte, s'està redactant el projecte de reversió, haurem d'assumir el sobrecost, al voltant d'uns 70.000 euros, pel que sabem, i s'ha d'aprovar. I això que... vinga, doncs traiem els conos i repintem, això no funciona així. S'ha fet projecte, amb informes, no? I això es farà i es revertirà. Però té el seu temps, no? I la Ronda Ibèrica, doncs exactament igual, no? Uh-huh. Encara en matèria de mobilitat, crec que es volia també una nova licitació del bus urbà, no? Justament també... No, licitació és impossible. Licitació no hi haurà. És veritat, fins que no acabi... Licitació no hi haurà la concessió actual. Licitació no hi haurà perquè no es pot licitar. El que sí que estem treballant és una solució de cara a l'any vinent. No li puc avançar més. Estem treballant doncs, tant amb la concessionària com amb la Generalitat per arribar doncs, a un acord i poder doncs, garantir que hi hagi doncs, una millora, no?, de la línia urbana, i ho aconseguirem i l'any vinent hi haurà notícies al respecte, però no li puc avançar més. Això amb la línia, en el bus urbà, eh? Estem parlant? Sí, la línia urbà, sí, la línia 3 i 4. No pot apuntar res més. No li puc apuntar res més perquè són converses que ara mateix estem tenint, no? I que per tant doncs, no li puc avançar més. No? Uh-huh. D'acord, però en tot cas imagino que també hi haurà d'haver algun acord amb l'empresa que també no? del transport interurbà, que d'alguna manera també és el que... Sí. Hi haurà d'haver un acord a tres bandes, entenc. Sí, és el que estic dient. Uh-huh. És a dir, estem en converses entre uh-huh. l'empresa concessionària, la Generalitat Correcte. I l'Ajuntament, per poder doncs, garantir que hi hagi una millor
un millor transport públic urbà a la ciutat. Però no em dius res més, eh? Si és per millorar la freqüència, els recorreguts... És per millorar tot, home, per millorar la freqüència, per millorar doncs, el nombre d'autobusos, el model d'autobusos, per millorar. Però jo repeteixo, no li puc avançar més perquè són converses que s'estan acabant de tancar i que, per tant, doncs, quan ho tinguem ho anunciarem, evidentment, com no pot ser de cap altra manera. No? De mobilitat n'hem parlat molt en els darrers mesos, també de via pública, que és un altre dels eixos amb els que vostès també es presentaven en aquestes eleccions, no? La millora de la via pública i la recerca de solucions perquè els carrers fossin més nets i millorar el sistema de recollida d'escombraries. Ja hi va haver un primer xoc, aquella famosa licitació per canviar el model de recollida d'escombraries, en quin punt ens trobem independentment del porta a porta o no porta a porta? No, porta a porta ja li anuncio que no. Ja li anuncio que no. No, està en procés d'elaborar la licitació per aprovar-ho durant el primer trimestre de l'any vinent. No? Per tant, la idea és, durant el primer trimestre del 2024, poder fer la licitació i fer tot el procés després d'adjudicació i posada en funcionament de la nova licitació. Aquest era un dels compromisos que nosaltres teníem i que complirem. Vull recordar que ara mateix estem en pròrroga forçosa des de l'any 2018, fa 5 anys que l'empresa està sense contracte i que està en pròrroga forçosa perquè és un servei bàsic i per tant s'ha de seguir prestant, però amb màquines obsoletes i amb màquines, doncs, amb camions, doncs, que no són moderns i que porten molts anys ja, doncs, amortitzats, no? Per tant, complim el nostre compromís, en el primer trimestre de l'any vinent traurem la licitació, una licitació de la recollida d'escombraries que també separarà el que és la recollida dels comerços i la restauració de la recollida domèstica, no? Perquè ara tot va parar al mateix contenidor. I això és un problema, no? I per tant els comerços i la restauració tindran una recollida especial, no? I els domèstics, doncs, continuarem amb la línia dels contenidors, no? Jo crec que això millorarà molt, requerirà d'una implicació molt important per part dels comerços i la restauració, i estic convençut que es veurà, doncs, una millora substancial. S'ha vist, en aquests darrers 4 mesos, gràcies a l'ampliació que n'hem fet, però cal acabar de treure la nova licitació per renovar absolutament ja tot el sistema. No? Li faig dues preguntes concretes abans d'entrar en el capítol d'urbanisme. En matèria de serveis socials, la Josepets, la plataforma, amb la seva gestió, com veurà algun canvi en aquest mandat? Sí, veurà un canvi... Aquell conflicte laboral, diguéssim, també, no? Sí, veurà un canvi en positiu. No? A veure, jo crec que el que ha passat amb el Josepets i amb AISA és que durant molts anys doncs se'ls ha estat marejant i se'ls ha estat enganyant. No? I se'ls ha estat prometent coses que després el propi Ajuntament no complia. No? I fins i tot va haver-hi un moment, recordarà, que va haver-hi un intent fins i tot de privatitzar aquest servei. No? Si el govern hagués perdut en aquell moment la majoria absoluta, el 25 de juliol de fa 2 anys, el Josepets i AISA ara mateix estarien privatitzats, perquè era el que volia fer l'anterior govern municipal, d'esquenes a tothom, que ho va anunciar explicant en un consell rector quan ningú sabia absolutament res. No? Per tant, el que s'ha de fer primer és tenir molt clar quina és la situació. Hi ha una auditoria, un estudi que es va fer la Diputació de Barcelona, que ja marca, no?, les possibilitats d'actuació, i nosaltres volem, en aquest sentit, millorar doncs, la gestió, com millorarem, i sobretot també de la mà dels treballadors, especialment de les treballadores, no?, que són les que estan allà el dia a dia, pencant, donant la cara, doncs, amb unes condicions laborals que no sempre són les més òptimes, no?, i que al final estan fent cura dels nostres grans, no?, i per tant una societat que no vetlla, no?, per aquests serveis, aquests treballadors que són essencials, doncs crec que és una societat injusta, i per tant nosaltres treballarem en aquesta línia i en tot cas els propers mesos es veuran canvis en aquesta direcció. Clar, això obre també la porta al debat, i no només per les treballadores d'AISA, de municipalitzar serveis, municipalitzar personal i que aquest personal després disposi... Això no s'ha parlat mai. No, ara parlo així en general,
també de que els treballadors disposin del conveni de l'Ajuntament, no? Que això passa amb altres, crec que no sé si era amb els antics treballadors de Valoriza, crec que era, la neteja viària. Que es van incorporar, diguéssim, sí. Però que no disposen del conveni de l'Ajuntament, sinó del conveni general. És que no disposen i segons el procés de subrogació i el que es va acordar, no podran disposar. És que, clar, quan es va fer el procés d'internalització del servei de la neteja viària portant-lo a la companyia d'aigües, nosaltres vam votar en contra, eh? I vam votar en contra perquè ens sembla que és un despropòsit portar aquest servei a la companyia d'aigües. Una companyia d'aigües que era, i dic era, una companyia solvent, una empresa doncs, econòmicament doncs, independent, no? Que tot allò que ingressava els beneficis es reinvertien en la millora de la xarxa pública de l'aigua. Clar, en el mateix moment de posar un servei com és la neteja viària, que és un servei que no té ingressos i que és deficitari, clar, li estàs posant un problema d'atenció a la companyia d'aigües. Tant és així que el gerent ha fet un informe doncs, molt preocupant respecte a aquesta situació, no? I que això ha estat tractat en el Consell d'Administració de la companyia d'aigües, no? Perquè ara sí que està en risc la viabilitat de la companyia d'aigües. Quan es va fer tot el procés de subrogació, en els informes del mateix interventor, per poder justificar aquests informes, aquesta internalització, clar, tu per fer això, o sigui, per passar d'una empresa externa, no? Que t'estàs gestionant uns serveis, a fer-ho internament des de l'Ajuntament, tu has de demostrar que ho faràs més, que serà més econòmic per poder justificar-ho. Com el govern anterior va justificar que seria més econòmic? Primer de tot van deixar 16 persones fora de la subrogació, ara mateix amb menys personal, ara, de la neteja viària ara, que fa 2 anys, al carrer, perquè va haver-hi 16 persones que no es van subrogar, tot i que han denunciat i ara estan guanyant. Els judicis de guanyant perquè era personal que era subrogable segons la llei, no? I després també deixant ben clar que de cap de les maneres es podia assimilar aquests treballadors al conveni de l'Ajuntament, perquè aleshores feia inviable aquesta operació, no? Per tant, aquesta és la realitat que ens estem trobant, no? Respecte a ISA, és veritat que l'any 2019, 3 mesos abans de les eleccions, el 2019, el govern d'aquell moment, que era l'alcaldessa era Neus Lloveras i la regidora d'Hisenda era Olga Arnau, van signar un document, 3 mesos de les eleccions, amb les treballadores d'ISA, dient que s'homologarien el seu conveni, el conveni de l'Ajuntament. Han passat 5 anys, 4 anys, i no s'ha fet. No? Per tant, és evident que aquestes treballadores estiguin enfadades, perquè algú els va prometre una cosa que és molt complicada, no? Per no dir gairebé impossible. Això no vol dir que no s'hagin de millorar les condicions laborals i salarials d'aquestes treballadores, però algú els va prometre una cosa. A 3 mesos unes eleccions municipals, Aquí ho deixo. Per tant, en aquest sentit no hi haurà canvis, diguéssim, respecte a les treballadores d'ISA, més enllà de les millores laborals que es puguin aplicar sense canviar model. Hi haurà millores en les seves condicions laborals, les condicions salarials, estem treballant també en una millora també de la gestió, estem treballant en un projecte més integral, no?, de gestió de tot l'equipament, no? I en això doncs, treballarem. No em volia encallar amb això, però si no entès malament, m'ha dit que està en perill la viabilitat de la companyia d'aigües? No que estigui en perill com a tal, però sí que és veritat que s'ha arribat a una situació que el fet d'incorporar la neteja viària a la companyia d'aigües i que a més la comanda de gestió que està signant l'Ajuntament amb la companyia d'aigües no cobreix la totalitat dels serveis que requereix la neteja viària a la nostra ciutat i per tant la companyia d'aigües dels seus recursos propis ha d'estar aportant diners, no? Està tensionada. Per tant, clar, això és un perill perquè aquests diners, aquests beneficis han d'anar a la millora de la xarxa de clavegueram i la xarxa d'aigua, no a cobrir el dèficit que genera la neteja viària, no? Bé, i aquest és un problema, no? I bueno, hem de veure com ho resolem. Juan Luis Ruiz, ens queden 5-6 minuts d'entrevista.
En matèria d'urbanisme, sobre el pla general, sobre el POM, ja he dit abans que en principi en aquest mandat s'intentarà, doncs, no? que hi hagi nou conveni, que es treballi, perquè això dels processos de redacció i aprovació d'un POM van per llarg. Sobre l'Eixample Nord, l'altre clàssic, es veurà desenvolupament, no, perdó, planificació, planificació, com mínim en el primer subsector, que és aquell que, en el que en principi no hi ha d'haver habitatge. És que cal fer-ho. Perquè ja arribem tard, ja fa molts anys que l'Incasòl està allò dient, escolta, que hi ha uns compromisos. És que la platja llarga continua sent sol urbà edificable, eh? Per tant, aquesta situació s'ha de resoldre, no? Hi ha uns compromisos amb l'Incasòl que s'han de complir, no? I per tant, sí, sí, nosaltres treballarem, doncs, a tornar, doncs, a posar sobre la taula la planificació, no?, de l'Eixample Nord, de la modificació dels diferents subsectors per el primer subsector, que seria, doncs, el que és davant de l'hospital, que hi ha, doncs, bàsicament el que hauria d'haver-hi sòl industrial i sòl per equipaments, i resoldre una qüestió, alguna qüestió de mobilitat, doncs poder-ho doncs, desencallar. Però és que cal fer-ho, és que s'han de treballar uns convenis amb l'Incasòl, s'han d'aprovar aquests convenis, s'han de signar, i això s'ha de fer. És que s'ha de fer perquè són uns compromisos de fa molts anys i que al final l'Incasòl, doncs, ens està dient, escolteu, és que si no, patirem i veurem quines serien les conseqüències. Però es veuran obres en aquests propers 4 anys en aquest primer subsector? No, home, obres no. Obres segur. Obres segur que no, obres segur que no. No, no, per molt que segurament determinats grups ara comencin una campanya dient que entren les màquines a l'Eixample Nord, jo vull recordar que el 2007 la CUP ja deia que entraven les màquines a l'Eixample Nord a urbanitzar, no? I som al 2023 i no han entrat les màquines, no? I una cosa és la planificació i l'altra cosa és l'execució, no? I per tant això trigarà molt més, això està clar. També en el primer subsector, eh? Sí, sí. Potser, teòricament, potser també és el que fa falta per disposar de més sòl industrial, que també és un altre dels temes que també va sortir a debat en el ple de dilluns. Sobre la comissaria de policia local també li volia preguntar. Ara fa un any en els pressupostos era un dels caramels, diguéssim, per al 2023. Hi havia un avantprojecte... No, no hi ha res. Bueno. No hi ha res. Jo li explico. No, és que és una altra cosa de... Però sí que hi havia una partida assignada, com a mínim, no? Com a mínim en els comptes de l'any passat. Ah, sí, però sense finançament. No, no, si partides pots ficar la que vulguis, no? Pots posar un euro, segons. Que és una mica el que ens ben trobat, no? És a dir, es va posar en el pressupost, doncs, es va quedar en 6 milions i mig. Correcte. Ja, però és que el finançament, no hi ha finançament, no arriba el finançament. Per això no s'ha pogut fer absolutament res aquest any, no? Bàsicament, perquè allò anava vinculat a un préstec que no podem demanar perquè haurem d'aprovar un pla de sanejament fruit del dèficit de l'any 2022 i per tant no podem demanar préstecs per inversions i per tant això no es podrà executar l'any 2023 i ni el 2024. Què és el que hem fet nosaltres? El que hem fet és habilitar ja una partida per fer el projecte executiu, perquè encara no està fet el projecte executiu. Per tant, durant el 2024 es farà el projecte executiu de la nova caserna de la policia local. Per al 2025, quan ja puguem tenir capacitat per poder demanar el préstec i començar ja amb l'execució i amb les obres. Però el que es va fer va ser un brindis al sol, perquè, clar, sabíem perfectament que no es podia fer, perquè no podien demanar préstec, perquè sabien perfectament l'anterior govern que l'any 2022 t'acaben en dèficit, no? Però bé, en tot cas, aquesta és la realitat que ens hem trobat i que nosaltres estem intentant, com sempre, doncs, buscar alternatives. I en aquest cas, ja li dic, el projecte executiu encara no està fet i es farà durant l'any vinent. Res, ens queda temps per una última pregunta. Deixi'm marxar una mica de Vilanova. Li vull preguntar també ara, justament que fa pocs dies s'ha anunciat que a Catalunya ja són més de 8 milions, 8 milions i poquets més. Li volia preguntar també per l'àrea metropolitana de Barcelona, sobre el debat que fa uns dies també va obrir l'alcalde de Barcelona i president de l'àrea metropolitana, Jaume Collboni, plantejant la possibilitat d'obrir també o d'ampliar l'àrea metropolitana cap a comarques com el Maresme i com el Garraf. Bé, nosaltres com a Arc Metropolità ens vam posicionar, no? Crec que està bé obrir aquest debat, no volem defugir d'aquest debat, però també s'han de fer, doncs, de manera pausada i sobretot també tenim present
la realitat que som aquests ajuntaments de la segona corona metropolitana, no? Perquè tenim una mica la sensació, no?, de que des de Barcelona s'ha decidit. I Barcelona pot decidir el que vulgui, però respecte a Barcelona, no respecte a la resta de municipis, no? Tot i així, tot el que sigui millora en els serveis de cara a la ciutadania, jo crec que estem obligats, no?, a escoltar-ho i a valorar-ho, no? És evident que l'àrea metropolitana de Barcelona, com a tal, home, té una xarxa de transport públic espectacular, no? Perquè hi ha una entitat, que és l'AMB, l'àrea metropolitana, que s'encarrega, doncs, de la prestació de molts serveis importants, no?, des del transport públic, l'aigua, etc. No? Clar, això nosaltres no ho tenim com a tal, no? I segurament, doncs, el fet de formar part d'aquesta àrea metropolitana podria ser, no?, que tinguéssim una millora, doncs, en aquest cas, doncs, en el transport públic i en altres serveis cap a la ciutadania, no? Però aquest debat és un debat que hem d'afrontar-ho amb calma, amb tranquil·litat i no des de la visió centralista de Barcelona. I després, en el nostre cas, per això vam fer un article d'alcalde de Vilafranca i jo mateix, home, en el nostre cas formem part d'una vegueria, que és la vegueria del Penedès, i que, per tant, aquest debat no pot anar, diguéssim, obviant, doncs, aquesta realitat que és el Penedès, no? I ja està, aquí s'ha quedat, no s'ha tornat a parlar més, però bé, en tot cas, disposat a poder-ne parlar. Mm-hmm. Molt bé, Juan Luis Ruiz, alcalde de Vilanova i diputat, entenc. No. Cara, no, ja, vaja, no, doncs, ara vaig... No, home, no. Em deixa, no, perquè recordo que va anunciar que deixaria de... El 30 de juny. El 30 de juny ja va ser de... El 30 de juny vaig formalitzar la meva baixa com a diputat, perquè vaig... Amb molt de retard. Vaig... El 30 de juny, perquè vaig dir, no, que si era alcalde deixaria l'acte de diputat, perquè, vaja, Vilanova i la Geltrú requereix de la màxima dedicació possible, no? Crec que estava de vacances jo el 30 de juny, ara ho entenc tot. Juan Luis Ruiz, doncs això, alcalde de Vilanova i la Geltrú, moltíssimes gràcies per haver vingut a Línia Blava i fins a la propera. Gràcies a vosaltres. I cuidis, també. Sí, gràcies. Moltes gràcies. I a vostès també moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta estrena d'aquesta Línia Blava. Tornem dimecres que ve més entrevistes d'àmbit polític a la comarca del Garraf. Fins aleshores, passin-t'ho molt bé. Bon cap de setmana i bona setmana. Adéu-siau.